Atributs de la pau. Paraula de vida. Albada d'amor. Univers d'harmonia. Progenitora d'estimes. Amant de la terra. Úter de la natura. Protectora de pobles. Albereda de cultures. Umbel·la de llengües. Poder d'abraçades. Anhel d'encontres. Unió de mirades. Port d'igualtats. Avinguda de drets. Umbracle de justícia. Palau de diàlegs. Auditori de veus. Urbs de melodies. Paratge de tolerància. Arrels de respecte. Urna d'enteniment. Pomell de concòrdies. Aura d'amistats. Ullal d'alegries. Palmells de solidaritat. Ànima de confiança. Ulls de serenitat. Preada felicitat. Amada llibertat. Utopia esperançada de la humanitat.